Bon dia. I bona hora. Bon dia. Bon dia, xavales. Últim dia... Els Pirineus aragonesos. Ens hem llevat i hem marxat de l'apartament i estàvem en direcció a Barbastro. Barbastro. I pel camí hem vist un embalse molt fresco Sí. i hem decidit parar perquè hi havia un poblet. I ens pensava que estaríem sols i està ple de cotxes, vull dir que deu ser més o menys conegut. Es diu Liguerre de Cinca. Mireu. És un GRU. Liguerre de Cinca. I passa el camí de Santiago i tot. Ja tenen tot de vinyes. Suposo que són vinyes. S'ha menjat els arbres i tot. Com una vell, tio. Ara. Et vols banyar, sembla? Bueno, hem arribat a Barbastro. Un poble de 17.000 habitants, semblant a Berga. Que per cert hi ha una de les bodegues importants, Somontano. Bueno, hem trobat la catedral de Nuestra Señora de la Asunción, aquí a Barbastro. I la Senda ha trobat un pipí. Per cert, si us hi fixeu, aquí hi ha un niu. Està casant al bot, no crec. Portant floret. Ara el Pei comentava, no sabem si és un casament o un enterro. Passeig de la Indústria. Anem a endinsar-nos al casc antic, sembla. El resum d'Aragó podria ser que hi ha molta aigua, no? Sí? Però moltíssima. Sí, tots els putos pobles tenen rius, tenen pantans al costat, una cosa bàrbara. Els pantans plens, nosaltres també en Sí, tenim per sí, sí. I plens al 100%, eh? Valoració del viatge fins ara? Què t'ha agradat més? Turbón. Dic? Isabena. Sabe, no? M'agrada més Benasque, per això. Sí? Isabena, sí. Bueno, Isabena mola perquè és petitet i tal, però... No sé si Benasque, no sé si surt del vídeo d'ahir, però és Benasque és un poble... És Andorra. Sí. Sí que era Andorra. I, o sigui, l'hivern ha de ser full festa. O sigui, està ple de pubs, ple de bars, ple de material d'esquí. Anirem a veure la vinya del Somontano. Gira a la derecha. Ple de viñedos. ¿Son visitantes o expedición? Visitantes, ¿no? Gira a la derecha. Vale. Luego tu destino estará a la izquierda. El encantador de perros. Com està? Té un toc afruitat, així com a préssec. Segurament. Dóna un gust bastant... com fresc. M'agrada la descripció. Fresquet. I un vinotxo. Estem de botellón. Aquí a la bodega. Estem a El Monzón. Un poble al costat de Barbastro amb 17.000 habitants, també. Té super de vida. Aquests pobles, tio, de per aquí. És increïble, la de gent que hi ha. Per cert, la Copa del Somos ha pujat que flipes. Ah, mentida. Per cert, tots els pobles de per aquí, ja hi ha la decoració de Nadal.
A Berga van tard. He trobat una altra catedral. És increïble, aquests pobles. Què? Hòstia! Mireu sobre del pell. Un altre Cristo Rei. Templo de Santa Maria del Romeral. Sí, és veritat, ho he dit malament. Vale, segons això, aquest temple havia sigut una mezquita fins la Reconquista el 2 de mayo de 1098. Flipa. Per acabar el dinar al Monzón, Templario. Templario. Estem a Catalunya. Viatge completat gairebé, al 100%. Ho tindríem. Ja està, un viatge una mica diferent, com que hem viatjat també amb la senda que està per allà darrere dormint. Doncs ja ens hem agafat una mica diferent. Ja no fas les mateixes coses, sí que si vols anar a dinar a fora doncs ja està en una terrassa. I potser no és ben bé el que faries viatjant sense mascota, però o sigui, li pots pillar l'encant igualment i hem fet coses que potser no faríem sense mascota, com anar a caminar i tal i qual. Sí. I, bueno, sí, per canviar una mica d'aire es va a tope bé. Pues ja sabeu, gent. Si us agrada, like, sub.